Hola, sóc Josep Torrent, creador i narrador de Mindcast 30, un podcast que resumeix idees i llibres en càpsules d'uns 30 minuts pensades per fer-te reflexionar. Principalment en català amb algun contingut en castellà o anglès, comparteixo pensaments clars, estructurats i fàcils de processar, combinant reflexió pròpia i coneixement aliè. L'objectiu és que puguis absorbir idees rellevants sense perdre temps. Tot en un format accesible i inspirador que et faci pensar cada episodi. Mindcast 30 resume ideas y libros en cápsulas de 30 minutos para hacerte pensar. Contenido claro y fácil de procesar. Mindcast 30 summarize ideas and books in 30-minute capsules to make you think. Clear, easy to digest content. ¿Estás llest? Are you ready? ¿Estás listo? Let's go! Quan diem som el que mengem, gairebé sempre ho interpretem en clau moderna. Nutrients, proteïnes, greixos bons, greixos dolents, calories, dietes equilibrades, aliments ultraprocessats. Però si ens aturem un moment, descobrim que aquesta frase amaga una pregunta molt més profunda, molt més antiga i gairebé oblidada. Per què mengem el que mengem? Per què triem uns aliments i rebutgem uns altres? I encara més, per què hi ha cultures que consideren un animal sagrat i altres que el veuen com un sopar? Per què hi ha pobles que veneren una llavor i altres que la menyspreen? Com és que el que per uns és aliment, per altres és impuresa, tabú o fins i tot pecat? Benvinguts a Mindcast 30. Avui parlarem de porcs, vaques i bruixes, un llibre de Marvin Harris. La història de la humanitat no és només la història de batalles, imperis i idees, és la història del que ha entrat o no a les nostres boques. És a dir, som el que mengem, no? De com les societats han decidit què es menja i què no, què es sacrifica i què es protegeix, què es comparteix i què es prohibeix. Som Homo sapiens. Sí, sempre tornem aquí, Som, no? Estem d'acord amb això. Però no som fruits espontanis del pensament ni de la religió. Som el resultat d'una llarga, lentíssima cadena d'adaptacions ecològiques i materials. Allà on hi havia blat, van fer pa i van construir civilitzacions senceres al voltant d'un gra. Allà on hi havia rius i mar, vam intentar rituals marins, mites d'aigua, déus del peix. Allà on hi havia sequera, vam aixecar tabús que protegien recursos escassos com si fossin tresors. Allà on hi havia por, incertesa i sofriment, van crear bruixes, esperits i dimonis per poder donar una mica més de sentit al que no s'entenia, o potser un sentit complet. I allí on la supervivència exigia cooperació, vam intentar rituals, festes i sacrificis que unien les persones com si fossin una sola. Menjar, en aparença, és un acte purament biològic, però el sentit que li donem és profundament cultural. És un llenguatge, un mapa i una manera d'ordenar el món. I entre la biologia i la cultura hi ha un pont meravellós capaç d'unir allò més corporal amb allò més simbòlic, l'antropologia. Una disciplina que ens recorda que moltes de les nostres creences, sobretot les més sagrades, van néixer no del cel, sinó de la terra, i no de la revelació, sinó de la necessitat. Avui parlarem d'un llibre que ho deixa clar amb una contundència brillant. La cultura no és màgia, és estratègia. Els rituals no són supersticions infantils, són respostes a problemes molt concrets, i el que avui anomenem fe, tabú o tradició potser va ser en el seu moment la manera més intel·ligent i més elegant que una societat va trobar per sobreviure. En aquest episodi de Mindcast 30 viatgem, doncs, fins a 3 enigmes culturals que han fascinat generacions d'antropòlegs. El misteri del porc, la racionalitat oculta de les vaques sagrades i la funció social secreta darrere de les bruixes. I ho farem de la mà d'aquest home que no tenia por de fer preguntes incòmodes, Marvin Harris, qui va decidir mirar el món sense prejudicis, sense misticisme i, sobretot, sense excuses. Marvin Harris no és només un antropòleg, és una de les veus més influents que ha tingut mai la disciplina. Un investigador incòmode, exigent, provocador i, sobretot, radicalment materialista a la manera d'entendre les cultures humanes. El que realment el distingeix és que no tenia por d'enfrontar-se a les grans preguntes. Per què fem el que fem? Per què creiem el que creiem? Per què unes pràctiques es mantenen durant segles i altres desapareixen? Quin preu ecològic hi ha darrere de cada tradició? Mentre molts antropòlegs miraven el món a través del simbolisme, el ritual o la mitologia, Harris va tenir la gosadia de dir
Tot això és important, sí, però abans mireu una mica la infraestructura, l'energia, els recursos, el clima, els riscos, la demografia. Només des d'aquí, deia ell, podem entendre el perquè d'un déu, d'un tabú o d'un mite. La seva teoria es coneix com materialisme cultural, una perspectiva que afirma que les creences, els rituals i les ideologies d'una societat són, en el fons, el resultat de les seves condicions materials. Les cultures no inventen tabús perquè sí, inventen tabús perquè les mantenen vives. I no veneren perquè s'autoenganyen, veneren perquè ho necessiten. No repeteixen rituals per tradició, els repeteixen perquè alguna vegada algú va descobrir que funcionaven. Per això Harris es va convertir en una figura central i també polèmica, perquè atacava de front la idea romàntica de les cultures. Substituïa el misticisme per la logística, la tradició per la necessitat i el símbol per l'estratègia. Un dels seus llibres més importants, Nuestra especie, Our Kind, la nostra espècie, si cerdos, vaques i brujas és la lupa posada sobre els misteris del menjar i els tabús, la nostra espècie, és gairebé un mapa complet de la humanitat. Un llibre monumental, un dels més llegits de tota l'antropologia moderna, on Harris allà analitza des de l'origen dels homínids fins a les formes actuals de societat passant per la sexualitat, la família, la guerra, la religió, el poder, els tabús alimentaris, les desigualtats socials i fins i tot les obsessions modernes. És un llibre que ha influït generacions senceres d'estudiants d'antropologia, investigadors socials i sobretot persones amb curiositat per comprendre com hem arribat a ser qui som. Un llibre que et fa adonar que res del que fem, ni el que mengem, ni el que venerem, ni el que celebrem és accidental. Tot té arrels profundes, a vegades invisibles, però també connectades amb la nostra supervivència. Harris deia que si vols entendre una cultura, no comencis pels mites, comença per l'energia que utilitza. No comencis pels rituals, comença pels cultius disponibles i pels animals domèstics. No comencis per la religió, comença per les pressions ecològiques, els riscos que històricament ha hagut d'afrontar aquella comunitat. Això no vol dir reduir la cultura a la biologia, que no se l'entengui malament, sinó entendre que la cultura és el nostre invent més poderós per una adaptació al món. Els humans no tenim urpes, no tenim un pèl gruixut, no som els més forts. El que tenim és cultura, una caixa d'eines infinita que ens ha permet colonitzar deserts, selves, muntanyes i ciutats. I Marvin Harris va ser un d'aquests grans cartògrafs d'aquesta caixa d'eines. La seva obra ens ensenya que mirar una cultura no és jutjar-la, sinó desxifrar-la, que allò que sembla estrany té molta lògica, que allò que sembla superstició pot ser un enginy, que allò que sembla ridícul o fins i tot perillós potser va ser la clau de la supervivència d'un poble durant milers d'anys. Porcs, vaques i bruixes no és només un llibre sobre animals i tabús, és una invitació a veure la humanitat d'una manera més ampla, més honesta i més fascinant. I només algú com Marvin Harris, autor de la nostra espècie, un dels pilars de tota l'antropologia moderna, podria explicar-ho amb tanta claredat, contundència i lucidesa. Comencem pel misteri del porc. Per què el món hebreu i musulmà veu el porc com un animal impur? El llibre comença amb un dels tabús més coneguts i menys qüestionats d'aquest planeta nostre, que és el rebuig del porc a la zona del Pròxim Orient. És un tabú que ha travessat segles, imperis, diàspores i llengües i que encara avui marca la identitat de milions de persones. A la Bíblia i al Corà, el porc és presentat com un animal brut, impur, moralment sospitós i gairebé radioactiu. I durant els segles aquesta prohibició s'ha explicat de moltes maneres. És un mandat de Déu, és una qüestió de puresa, és per higiene, el porc transmet malalties, és un animal associat al caos i al desordre. Harris no vol desqualificar aquestes interpretacions, però fa una pregunta incòmoda que ningú vol fer. Per què Déu tenia tanta mania als porcs i només just en aquesta part tan concreta del món? És una pregunta que potser no es fem, però s'hauria de fer. Per què aquest animal és impur pels hebreus i musulmans, però perfectament acceptable per grecs, romans i cristians? Aquesta pregunta, que sembla una provocació, és en realitat el portal a una explicació molt més profunda. I no és que el porc sigui un animal immoral, és que és un animal problemàtic en un determinat ecosistema.
I aquí on comença la màgia, o si seguim a Harris, la ciència. L'ecologia del Pròxim Orient és molt peculiar. Els porcs són animals extraordinaris si parlem de convertir en aliments de proteïna. És a dir, creixen ràpid, tenen moltes cries i no necessiten pasturar durant hores com, per exemple, els remugants, la vaca o el bou. Però tenen un inconvenient biològic crucial. No poden suar i, per tant, no poden regular la temperatura de manera eficient. A les zones caloroses i seques del Pròxim Orient Antic, on la temperatura es dispara durant hores i l'aigua és un recurs escàs i sagrat, això és un problema monumental. Un porc necessita ombra constant, basses d'aigua o fang per refredar-se, cereals o vegetals rics en energia que en context de sequera són molt escassos. A diferència de les cabres, els camells o les ovelles, animals perfectament adaptats al desert, el porc és un devorador d'aigua i de gra. És una màquina ecològica costosa, incompatible amb zones semiàrides. Si una família del Pròxim Orient Antic criava porcs, competia directament amb els humans pels mateixos recursos, aigua, gra i ombra. I en anys de fam o de sequera, la família podia literalment morir de set abans de tenir un porc prou gras per justificar la inversió. Dit d'una altra manera, tenir porcs era ecològicament suïcida. No sé si se m'entén el raonament, s'havia de consumir també moltes calories i havia de competir expressament amb el porc per poder tenir-lo viu. Però una societat no pot basar la seva supervivència en que la gent sigui pràctica. Cal crear una norma absolutament indestructible. El tabú. El tabú com una solució ecològica. La prohibició religiosa funciona com un mecanisme cultural de seguretat. No és simplement una recomanació, no és el porc és car de criar. És el porc és impur, Déu ho prohibeix, és pecat. Això converteix una necessitat ecològica en una estructura moral i la transforma en identitat, en frontera cultural, en orgull. El tabú no només evita el malbaratament de recursos, evita que en temps de fam extrema la temptació d'utilitzar el porc com un aliment porti una comunitat al col·lapse. La norma es converteix en una muralla psicològica i espiritual que protegeix la comunitat en si mateixa. Amb el temps, el que havia començat com una estratègia ecològicament racional es converteix en un símbol religiós profund, en una marca de diferència entre pobles, en una definició de qui som. Nosaltres no mengem porc. És una frase que no només parla de menjar, parla de pertinença, de fidelitat, d'ordre, de puresa, de comunitat. Recordem Peugeot, episodi 1, Sapiens. I Harris conclou: el que sembla religió és la vida buscant maneres de continuar. Després tenim les vaques sagrades de l'Índia. Per què allà, a la Índia, reverencien un animal que aparentment podria alimentar milers de persones? Viatjar una mica en el temps. Índia, els últims 20 anys, ha fet un canvi estructural molt gran. I aquest llibre es va escriure ja fa uns quants anys. Per tant, hem de situar una mica el paradigma del que ens vol dir el Harris en respecte a les vaques i l'Índia. Quan un occidental, com nosaltres, anem per primer cop a la Índia o a les cultures hindús, i veu una vaca caminant tranquil·lament pel mig del trànsit, aturant cotxes, motos i turistes, la reacció instintiva és sempre la mateixa. Com pot ser que amb la fam que hi ha deixin perdre tanta carn? Per què no se la mengen? Això és irracional. Ho dic, i això ho he viscut en primera persona fa més o menys uns 10 anys a Sri Lanka. Però Marvin Harris ens diu: irracional? No, és perfectament racional, si entens el context ecològic i econòmic històric. I aquí és on l'antropologia es converteix en un exercici de desprogramació mental. El que a nosaltres ens sembla estrany pot ser una solució magistral. I ara m'explico. La vaca, i que perdonin les vaques, no és un animal, és una infraestructura econòmica. A l'Índia rural, i sobretot abans de la industrialització, la vaca no era només menjar, era una màquina multifuncional, imprescindible per la supervivència del poble. Mira, tenia arada i tracció. Els bous, que provenen de les vaques, llauren els camps. Sense bous no hi ha collita. Fertilització. El fem de la vaca fertilitza els camps i permet augmentar el rendiment agrícola. Combustible. El fem sec s'utilitza com a combustible domèstic. Sense això, milions de famílies no podien cuinar en aquella època. Llet i derivats, mantega, iogurts, vale? Aliments essencials, especialment en èpoques de manca. Seguretat futura. Una vaca viva pot donar vedells que garantiran el treball agrícola i del futur. El càlcul és simple però devastador. Menjar-se una vaca et dona menjar per un dia, una setmana.
Mantenir-la viva et dona menjar, energia i força de treball per anys. De fet, sacrificar una vaca és equivalent a destruir el tractor, l'adob o el combustible o la llet d'una família, i tot això en un sol acte. Aquest és el centre de la tesi de Harris. El tabú no és una bogeria religiosa, és una forma de supervivència en un ecosistema, en aquella època, duríssim. L'Índia ha patit durant mil·lennis cicles de sequera que poden derrocar comunitats senceres. Quan l'aigua escasseja, les pastures desapareixen i les collites moren. Les vaques es debiliten, caminen pels carrers amb costelles marcades, buscant restes de menjar, alimentant-se de paper, plàstic, fulles seques, el que troben. Als ulls occidentals, això pot semblar crueltat, però Harris ho interpreta d'una altra manera. Aquesta vaca té un paper crucial: sobreviure fins a l'estació de pluges. Si la mates, tens un àpat. Si la deixes viure, tens l'única possibilitat de tornar a cultivar quan torni la pluja. Per això cal convertir aquest animal en sagrat, per impedir que, en moments de desesperació, la lògica immediata de la gana destrueixi una estructura econòmica a llarg termini. Aleshores, la vaca, com el porc, acaba convertida en identitat. Amb el temps, allò que va néixer com una necessitat es transforma en símbol cultural, religiós i espiritual. La vaca es converteix en la mare, en el símbol de la terra, en l'encarnació de la fertilitat i de l'abundància. És més que un animal, és un pacte cultural entre generacions, un recordatori viu de com la societat es protegeix a si mateixa. I aquí Harris ens torna a deixar un missatge contundent. El que sembla un acte de fe és, moltes vegades, un acte de supervivència perfectament dissenyat. I arribem a les bruixes, als maldats i tota la por col·lectiva. Què tenen en comú una bruixa medieval, un mal d'ull i una teoria conspirativa moderna? Quan pensem en bruixes és fàcil d'imaginar el tòpic. Uns quants fanàtics amb torxes, una dona amb el gat negre, una foguera, uns càntics supersticiosos. Però Marvin Harris ens demana que mirem, com sempre, una mica més profundament. La bruixa no és una fantasia medieval, és un mecanisme social, una tecnologia emocional que les societats utilitzen quan hi ha pressions, conflictes o pors que no saben com resoldre. I quan això passa, i ha passat molt més sovint del que pensem, apareix la figura perfecta per absorbir la culpa, la bruixa. La bruixa com a un contenidor simbòlic del conflicte. A moltes societats tradicionals i modernes, les acusacions de bruixeria no cauen a l'atzar. Sovint recauen sobre persones vulnerables o sense poder, dones grans o sense descendència, individus que viuen al marge, rivals interns i persones que simplement no encaixen. Atribuir-los malalties, tempestes o desgràcies té una funció clara. Evita enfrontar-se a les causes reals del problema. És molt més fàcil culpar una bruixa que admetre que hi ha mala gestió, que la comunitat està dividida, que el lideratge falla i que la natura és imprevisible. L'ésser humà odia el caos, necessita un relat, i quan no el té, què fem? El fabriquem. I Harris mostra que les bruixes acostumen a aparèixer en contextos de crisis econòmiques, desigualtats creixents, guerres internes, període d'estrès climàtic o epidèmies i comunitats que pateixen tensions internes. En aquests moments la bruixa fa una funció, absorbeix l'ansietat, canalitza la frustració i dona un enemic concret a una por abstracta. Aleshores, és més fàcil cremar una bruixa que resoldre un conflicte estructural. Aquest patró es repeteix arreu del món. A Europa medieval, tribus africanes, pobles amazònics, comunitats asiàtiques i, com veurem, fins i tot societats modernes. Harris fa un salt valent i diu: potser avui no parlem de bruixes, però les dinàmiques són les mateixes. Quan hi ha incertesa busquem culpables i al segle XXI aquests culpables prenen altres formes. Les èlits, els de dalt, els estrangers, les farmacèutiques, els científics, els polítics, els algoritmes. Aquestes teories funcionen exactament com funcionaven les bruixes medievals i com ens ho explica en Harris. Creem un rostre per la por, un objectiu per la ràbia i un símbol per al desordre. Perquè atribuir les desgràcies a una xarxa secreta és molt més suportable que acceptar que el món és aleatori, complex, un caos. El gran missatge de Harris és, aleshores, que aquestes pràctiques, les que jutgem com a irracionals, són en realitat expressions de l'instint humà per sobreviure i donar sentit a aquest caos.
Els tabús alimentaris protegeixen recursos, les vaques sagrades protegeixen economies, les bruixes protegeixen comunitats del col·lapse emocional. I totes tres formen part de la mateixa estructura profunda, la cultura com a estratègia de supervivència. I Marvis insisteix, el que sembla superstició sol ser una forma d'adaptació oculta. Tot ritual resol un problema. El tabú protegeix recursos, el ritual reforça cooperació, la màgia redueix l'ansietat i les creences donen cohesió al grup. Les societats que segueixen determinades pràctiques no ho fan perquè siguin millors o pitjors, ho fan perquè en algun moment del passat aquella pràctica els va salvar la vida. La majoria de les cultures, honestament, no saben per què fan el que fan, igual que nosaltres no sabem per què celebrem certs rituals que venen repetint des de fa segles, no sé, el Nadal, Pasqua, Setmana Santa. I no cal saber-ho. La cultura funciona encara que ningú l'entengui. Harris diu que les tradicions no són llegat, són solucions, convertides en símbols. Si una cosa ens ensenya, aleshores en Marvin Harris és aquesta. No hi ha cap cultura absurda, no hi ha pràctiques irracionals, no hi ha tabús sense sentit. Tot allò que una societat fa, menjar, no menjar, venerar, prohibir, perseguir, té una lògica que potser ara ja no veiem. Han passat els anys, els segles, però que en el seu moment va ser una qüestió de vida o de mort. El que mengem, el que rebutgem, el que considerem sagrat o profà, és la nostra història parlant a través de nosaltres. Som descendents d'estratègies, no només d'idees. I entendre això ens permet mirar el món amb uns ulls diferents, menys moralistes, més curiosos, menys jutjadors, més científics, menys centrats en el què i més en el per què. Perquè al final no som només el que mengem, som el que les nostres cultures vam necessitar que mengéssim. I potser, i només potser, entendre això ens farà una mica més savis, que aquest és l'objectiu d'aquest projecte. Minecast 30, espero que no hagi sigut massa toston. He intentat fer el més maco i més senzill possible. El llibre el recomano llegir molt, amb molta calma també. És dens, hi ha molts conceptes, però hem intentat fer un resum maco i que estigui entendible. De nou, moltíssimes gràcies per ésser-hi i recordeu, porcs, vaques i bruixes. Perquè tot potser es pot menjar o no. Que tingueu un molt bon dia.